i boixes, avui anem a contar la història del somni de l'Anella. Diu així: Hola, com esteu? Jo estic molt contenta, perquè a la fi m'ha adoptat una família fantàstica. Ara visc amb ells a casa seva i els estimo moltíssim. El meu nom és Nella i fins fa pocs dies era una gossa abandonada que buscava una llar. Bé, abans de contar-vos com vaig ser adoptada, m'agradaria que coneguéssiu la meva història. Un Nadal van abandonar la meva mare. La família amb qui vivia es mudava de casa i no van voler emportar-se-la, així que la van deixar al carrer. Per sort, moltes persones del barri coneixien la meva mare i li donaven aigua i menjar. Fins i tot li van construir un refugi petit perquè s'hi pogués protegir del fred. Així va ser com la meva mare va sobreviure. Temps després vam néixer les meves dues germanes i jo. Vam passar molts dies en aquell refugi, però la vida no era gens fàcil. Feia molt de fred i la meva mare no trobava menjar suficient per poder alimentar-nos a les 3. Per sort, un dia van aparèixer uns voluntaris de l'associació Adopta, Salva una Vida per rescatar-nos d'aquella situació tan difícil. Ens van portar a una granja petita on hi havia molts gossos. Els voluntaris els alimentaven a tots. Eren les persones més generoses que havia conegut mai. Allà ens van posar vacunes, ens van cuidar i ens van inscriure en una llista en la seva pàgina web per ser adoptats. Un mes després, les meves dues germanes i la meva mare van ser adoptades. Fa pocs dies, una família meravellosa em va escollir a mi com a companyia per viure amb ells a casa seva. El meu somni s'ha fet realitat. No és genial? Doncs sí que és genial. Poder adoptar un quixonet com aquests i que estiguen tan ben acompanyats a una família tan meravellosa.